Des de la primera setmana de setembre ha tornat l'activitat al pavelló d'esports. Els diferents equips del Club Bàsquet Poblat ja han començat la pretemporada. Cada dia de la setmana, a la vesprada, arriben els entrenaments amb els quals ficar-se a punt per a una exigent temporada que donarà inici el mes d'octubre. Una temporada més que seran més d'un centenar de jugadors i jugadores els que formaran part dels diferents equips de l'escola i del club. Des de la categoria prebenjamí, jugadors i jugadores nascuts a l'any 2012 i 2013, fins a la categoria júnior, que correspon als que nasqueren l'any 2002 i 2003, passant pels benjamins, infantils i cadets, i també els diferents sèniors masculins i femenins, ja que la intenció és federar un equip per cada categoria. Este any la veritat és que possiblement tinguem un equip en cada categoria, des dels prebenjamins fins als més adults. Sí que és de veres que igual estem mirant mega de fer un equip benjamí i fer dos equips alevins per el tema de l'estructura un poquet dels xiquets. S'ha quedat allà un equip benjamí que són 5 o 6 jugadors. Entonces, possiblement fem dos alevins, però tots els de més categories estan cobertes. Inclús han pogut formar el famós equip sènior femení. Si alguna persona estiguer interessada en formar part de qualsevol dels equips del Bàsquet Poble, encara està a temps i només ha d'acostar-se al pavelló d'esports a la vesprada, de dilluns a divendres, i preguntar, a més de poder consultar qualsevol dels perfils a les xarxes socials del club. Per redes socials i tot això estem a través de Facebook, Instagram, doncs estem anunciant les inscripcions, els equips que més o menys no tenim complets, i sobretot així està l'amic Antonio i l'amic Jorge, que estan tot el vespre així, a partir de les 4 i pico de la vespre fins a les 10, que poden acostar-se als pares i informar-se per qualsevol horari, preus, calendari. I d'entre tots els equips, el que torna al club després de diverses temporades és el sènior femení. Un conjunt que ha estat més d'una dècada fora de competició i que enguany torna a les pistes. Un equip que és una mescla de les jugadores júniors que han estat formant-se al club i altres vingudes de fora, entre les quals destaquen algunes exjugadores de l'últim sènior que va federar-se a la temporada 2004-2005. Teníamos mucha ilusión en volver a recuperar a muchas jugadoras que en su momento tuvieron que irse de aquí del club. Y trabajando mucho. Ahora en la postemporada ya iniciamos un pequeño trabajo, pero sobre todo ahora estamos desarrollando la preparación física para ir adaptándose a ellas. Hace mucho tiempo que muchas de ellas no han jugado y sobre todo es importante que físicamente se cojan, ¿no?, al ritmo de competición. Un equip sènior femení al qual encara li queden un parell de fitxes per completar. Des del club s'anima les xiques amb afició al bàsquet a que formen part del projecte. En principio estamos todos los días, 30% del trabajo en el entrenamiento es físico, mediante también balón, pero salimos a correr, luego hacemos un circuito de estaciones de preparación física y para sobre todo ir cogiendo forma. Y en principio estaremos durante todo el mes de septiembre con este tipo de trabajo y luego ya empezaremos a empezar el trabajo táctico en pista con ellas y sobre todo el mayor del grueso del entrenamiento será táctico y 5 o 6 de octubre empieza la liga y esperemos que estemos ahí a tope. Ya lo sabes. Si vols jugar a bàsquet en la Pobla, només has d'acudir al pavelló d'esports a informar-te i així poder formar part del club a la temporada 2019-2020.